nosaltres, l'anàlisi que hem fet des de ja fa molts anys és que el personalisme del senyor Duran amb el partit ha acabat convertint el partit en Duran. O sigui, on comença el partit i acaba en Duran no se sap prou, porta 30 anys manant. Per tant, nosaltres considerem que el partit és en Duran i que quan s'acabi el Duran s'acabarà el partit. No ens ha donat ni la sal, no? Ha estat una situació de... Parlem d'ostracisme per fer-ho fàcil, però sí, se'ns ha batat a llocs, a càrrecs, a dintre, a fora, on ha calgut, se'ns ha batat sistemàticament. Moltes coses que eren de dubtosa, com a mínim de dubtosa interpretació democràtica. Tot i això és un partit que elegeix els seus càrrecs, vull dir que és un partit que encara, i per això ens hem pogut presentar nosaltres, i per això s'ha pogut presentar en Vila, vull dir, que cada vegada ho han posat més difícil, perquè nosaltres amb 80 compromissaris ens podíem presentar. En Vila en va tenir que treure 400. Clarament el que nosaltres volíem expressar és que nosaltres recolzem al 100% el projecte de Convergència i Unió. El que no podem és militar en un partit com Unió. Si després tots aquests tecnicismes fan que no puguem acabar militant o que haguem d'estar 2 anys fora per tornar a militar, com si fos una clàusula d'aquestes de contractes, doncs serà el que serà, no? Però en tot cas la nostra voluntat claríssima és d'apoyar... El que no volem donar a entendre és que ara muntarem un partidet, perquè abans també ho dèiem, ara per ara partidets no, vull dir...